Bona tarda. Veig que avui no hi ha tanta gent connectada. A primera hora, igual s'aniran connectant després, i si no, com que això quedarà penjat, es pot veure posteriorment, asincronament. La idea, repeteixo, com dissabte passat, aquest és el segon dissabte que ho fem, i la idea de l'ANC de Gràcia és de fer-ho cada dissabte, ja us anirem informant, estem tancant els contactes per veure dissabte que ve què farem. Fer-ho cada dissabte, a aquesta hora, vam pensar que no hi havia gaire oferta de xerrades. Tal com vam dir dissabte passat, com que ho fem simultàniament per Jitsi i amb streaming pel YouTube, a la gent que està al Jitsi demanem, ja la majoria ja ho té fet, ha tancat la pantalla, ha desconnectat la pantalla i el so. La ponent farà una mitjoreta de xerrada i, posteriorment, qui vulgui fer qualsevol pregunta, per l'stream, ai, perdó, pel Jitsi, a baix a l'esquerra, si ho feu amb ordinador, hi ha el chat i des d'aquí demanem la paraula. Posem nom i cognoms, soc tal, i demano paraula. Llavors, el moderador anirà donant les paraules per fer les preguntes que vulguem a la ponent. Veig que algú està fent servir ja el xat. Molt bé. Gràcies, Maria. També pel YouTube es poden fer preguntes. També hi ha un canal de xat per aquí, els oients que ho esteu escoltant a través de l'streaming. Ho podeu fer també, demanar, i el moderador llegirà les preguntes que feu a través del canal de YouTube. Molt bé, doncs comencem. Avui és dissabte 2 de maig. Com que és l'endemà d'un dia 1 de maig una mica especial, anava a dir raro, però diguem especial, i per això hem volgut que fos gent del món sindical que ens fes avui la xerrada. I hem contactat amb la Núria Ferrandis, que és secretària de coordinació interna del Secretariat Nacional de la Intersindical CSC. És advocada de formació, experta en dret mercantil, en dret de propietat industrial i intel·lectual, i treballa en aquest àmbit des de fa més de 30 anys. És militant des de fa molts anys a la política d'esquerra, moviment independentista i moviments socials. Ella es diu que és feminista per damunt de tot. És sindicalista des de principi dels anys 90 i està disposada a treballar per la construcció de la República Catalana allà on calgui. Aquest és un dels motius pel que estàs aquí, Núria. Molt bé. És membre del Secretariat Nacional de la Intersindical des del juny del 2018. Doncs molt bé, sense més, et donem la paraula, Núria. Benvinguda i moltes gràcies per ser aquí. Hola, bona tarda. Gràcies a vosaltres per haver-nos convidat i poder estar aquí presents fent aquesta xerrada sobre temes sindicals. I clar, avui toca parlar també totes les conseqüències que ha tingut aquesta emergència sanitària, no? Que estem dient crisi, en les nostres vides com a persones treballadores que som. A veure, jo començaré fent un breu resum sobre com s'ha estat gestionant aquesta emergència sanitària, tota aquesta crisi, i també quines han estat les principals mesures que s'han decretat o s'han dictat des del govern espanyol. Situaré el resum a l'11 de març. Per què? Doncs perquè va ser la data en la qual l'Organització Mundial de la Salut va considerar que el que fins aleshores es considerava que era una emergència sanitària de salut pública passava ja a ser considerada com a pandèmia internacional. I era ja el moment de prendre seriosament la qüestió del confinament. En aquells moments, nosaltres, com a intersindical, ja vam preveure que aquesta emergència faria trontollar tot el mercat laboral. I va ser aquell mateix dia que vàrem fer públic un comunicat en el qual demanàvem dues qüestions. La primera, que aquesta crisi laboral que vèiem que s'estava acostant no la paguéssim altra vegada a les persones treballadores. I dues,
que calia garantir el salari de totes les persones treballadores que, sens dubte, es veurien afectades per tota aquesta situació de confinament. Garantir el salari d'aquelles persones que necessàriament calia que quedessin confinades a casa per qüestions de salut, per qüestions laborals o perquè els decrets ens obligaven o senzillament per tenir cura doncs, de les persones de menors o de persones dependents. Dit això, no va ser fins al 13 de març que l'Estat espanyol no va decretar l'estat d'alarma i ens va fer una crida a un confinament parcial. Cal dir que Catalunya en aquells moments ja havia començat a fer coses. De fet, des de Catalunya ja s'havia pres una resolució en la que s'havien de tancar bars, restaurants, comerç i, de fet, ja s'havia també pres la resolució de tancar determinades zones del país, com va ser tota la, bueno, gran part de la comarca de l'Anoia. Des de l'àmbit sindical, veient que s'havia decretat un estat d'alarma, però tampoc no hi havia mesures laborals, no s'estava dient res en relació a això, ja estàvem reclamant que calia que de forma urgent comencessin a dir com ens havíem d'organitzar a nivell laboral i com aquest confinament ens afectava a les persones treballadores i calia fer-ho de forma urgent perquè moltes empreses ja començaven a tirar pel dret i a prendre decisions fins i tot sense tenir en compte els nostres drets laborals. D'aquesta manera hi va haver empreses que ja van començar, bueno, van obligar els seus empleats a agafar vacances, tant sí com no, i va haver empreses que van començar, cosa greu, a modificar les condicions laborals d'una forma molt contundent. Era per això que calia que es decretés ja mesures clares sobre què és el que calia que féssim les persones treballadores i quins eren, en quina situació quedaven els nostres drets. Dit això, aleshores és ja quan l'Estat mou fitxa i va ser el 17 de març que va treure el seu decret, el decret 8/2020, que és el decret així que ha quedat com a més conegut perquè va ser en el qual es dictava la solució de l'ERTO, que és l'expedient de regulació temporal d'ocupació. Però bé, en aquest decret, tot i que ha estat més conegut per això, per l'ERTO, el que es deia és que de forma prioritària el que calia és que les empreses prenguessin solucions com era el teletreball i altres solucions que garantissin la continuïtat de l'activitat laboral. Malgrat això, moltes empreses el que van fer doncs, va ser aplicar directament a ERTO sense ni tan sols estudiar si podien haver-hi altres solucions. Posteriorment, el 28 de març, apareix un altre decret. En aquest decret també va ser molt conegut perquè uns dies abans, des del govern espanyol ja estaven dient que ells traurien un decret pel qual no es podria acomiadar les persones treballadores. I van dir que amb aquest decret ells prohibien l'acomiadament, cosa que va resultar doncs, que no era així, que era fals, ja que es pot continuar acomiadant. El que sí que és cert és que en el decret el que es va dir és que a causa del Covid no es podia acomiadar per causes objectives, però l'acomiadament improcedent es podia continuar portant a terme. I, de fet, moltes empreses han preferit acomiadar els seus empleats abans d'aplicar ERTOs. En aquest mateix decret també es va simplificar la manera de tramitar l'ERTO, ja que era molt complicada la situació d'emergència, requeria simplificar els procediments. I, d'altra banda, també es va fer un aclariment sobre com afectava l'ERTO també i tota aquesta aturada d'activitat econòmica en els contractes temporals. I també es van aclarir molts aspectes sobre l'aplicació de l'ERTO que no quedaven clars en el
en l'anterior decret i realment s'estava creant una situació bastant caòtica sobre com calia interpretar o no les diferents decisions. El 29 de març, just l'endemà, apareix un nou decret i en aquest el que és el decret que també s'ha fet conegut, perquè és quan es decreta el confinament total, és a dir, que només les persones que estan treballant en empreses que es considerin essencials, de serveis essencials, la resta de treballadors, per compte d'altri, quedaran confinats a casa. I aleshores es decreta el permís retribuït recuperable. I al mateix temps també es treu un llistat de quines feines es consideren essencials. Posteriorment, tenim un nou decret, el 31 de març, en el que és quan s'estableix un subsidi extraordinari per a empleades de la llar, un subsidi d'atur excepcional per fi de contracte temporal i també s'estableixen pròrrogues per contractes de personal docent, investigador, fets per universitats. Bé, això és un breu resum de les principals mesures que s'han decretat des del govern espanyol. I tampoc no pretenc que sigui exhaustiu, ni molt menys, doncs, perquè també l'objectiu de la xerrada és un altre. També el que voldria era fer una pinzellada sobre el tema de l'estat d'alarma, perquè, clar, això també ens afecta a nosaltres com a país. Què és l'estat d'alarma? Doncs bé, l'estat d'alarma és una figura que està contemplada a la Constitució espanyola, pel qual en situacions excepcionals es poden posar limitacions a aspectes que d'altra manera estan considerades com a drets nostres, com és el dret de la mobilitat, doncs es pot suspendre la mobilitat, es pot intervenir indústria, per exemple, o es poden intervenir empreses considerades de serveis essencials. Però també mitjançant l'estat d'alarma, ja et dic, ha de ser en situacions excepcionals i d'una crisi d'emergència sanitària és una situació excepcional, també mitjançant l'estat d'alarma també es pot intervenir, i de fet ho han fet, els governs locals. Què passa amb això? Doncs que des del moment en què es decreta l'estat d'alarma i de la manera més que ho tira endavant l'estat espanyol, ho interpreta l'estat espanyol, el que fa és manllevar les poques competències que ja tenim i tot queda centralitzat en el govern espanyol. De manera doncs, que les nostres diferents conselleries no tenen poder de decisió i tot ha de passar per Madrid. Qualsevol cosa que nosaltres vulguem fer ho haurem de demanar primer a Madrid. És a dir, aquelles primeres mesures que s'havia fet des del govern català, de dir, doncs mira, la zona aquesta de l'Anoia que està tan afectada, fem un confinament, a partir de l'estat d'alarma ja no tenia la possibilitat de fer. D'acord? Continuant. Amb tot el tema d'aquests dels decrets i de com afecta amb el tema laboral, doncs ens adonem de diverses qüestions. La primera, una és que l'Estat ha dictat tot un seguit de mesures de forma improvisada i poc clara. I han calgut que posteriorment s'hagin hagut de publicar una pila d'aclariments per tot el caos ocasionat. Segona, l'administració no estava preparada per les mesures decretades i tenim tota una sèrie de serveis absolutament col·lapsats. Els serveis d'ocupació, els serveis d'inspecció de treball, tot està col·lapsat perquè realment no hi havia res preparat per les mesures que es van avançar, que es van decretar. Tercera, el nostre sistema sanitari ha patit de valent i des d'aquí aprofitem des de la Intersindical per llançar una salutació, una abraçada molt gran a tot el personal sanitari. El sistema públic de salut ha aguantat sobretot per l'actitud dels nostres professionals i això cal tenir-ho clar. Quarta, les mesures que s'han decretat en relació a l'àmbit laboral han tingut un impacte econòmic molt gran que repercuteix directament a les persones treballadores. Som les que estem patint de forma més greu els efectes d'aquesta crisi sanitària. Per què? Doncs perquè amb les mesures que s'han aplicat des de l'Estat,
ens afecta, doncs, perquè les persones que hagin patit un ERTO veuran dràsticament reduït el seu salari. No s'està garantint en absolut les seves retribucions. I, d'altra banda, altres mesures que també s'han decretat, com és la possibilitat de poder reduir la jornada laboral. Lògicament, si reduïm la jornada laboral, també estem reduint el nostre salari. O bé també s'han decretat mesures de poder-se quedar a casa per tenir cura de persones menors o de persones dependents. Molt bé, sí, em puc quedar a casa, però a canvi de no cobrar. Per tant, això també està repercutint negativament en l'aspecte econòmic amb els treballadors. Cal tenir en compte que en els millors dels casos les persones que estan afectades per un ERTO cobraran vora els 1.000 euros de forma neta, estem parlant al mes, en el millor dels casos. D'altra banda, gràcies a aquest col·lapse que té l'administració, en els millors dels casos la gent començarà a cobrar l'ERTO a partir d'ara, d'aquest mes de maig, i ja ho veurem, perquè segurament molta gent ja fins al juny no cobrarà. Per tant, tot això veiem que un cop més, allò que ja avisàvem nosaltres a l'inici de tota aquesta situació, que aquesta crisi no la pagui les persones, que no la paguem altre cop les persones treballadores, doncs, evidentment, altre cop l'hem pagada les persones treballadores. Després també hem de pensar que amb aquesta mesura del permís retribuït recuperable també serà una mesura que tindrà un impacte forta cap als treballadors, ja que ja veurem de quina manera caldrà tornar les hores, aquestes hores recuperables, que això també afectarà amb les nostres jornades laborals i, per tant, també problemes amb el tema de la conciliació familiar. I després també cal posar damunt la taula un problema que és amb el tema de les vacances. Aviam, sobretot això va ser a l'inici de tota aquesta situació de crisi. Van haver-hi moltes empreses que van obligar els seus treballadors a agafar vacances. Són vacances que ja no es podran fer en els períodes en què normalment fem vacances, que és més a l'estiu, que és en les èpoques de més calor i que també coincideix que no hi ha escoles. Clar, totes aquestes persones que hagin hagut de fer les vacances, que ja les tinguin fetes, no les podran fer en el moment que pertocaria i tindrem un problema de conciliació familiar, doncs perquè, clar, els nens i nenes el mes d'agost no van a l'escola i tampoc estem demanant que els nens i nenes vagin el mes d'agost a l'escola, només faltaria. D'altra banda, més, cal tenir en compte que la situació de confinament és que sembla, no sé, com si fos una situació de xauxa pels treballadors que ens hem hagut de quedar a casa i ni molt menys ha estat així. La situació de confinament, la major part de les persones que ens hem hagut de quedar a casa ha estat doncs, per cuidar els nostres fills i filles, per cuidar gent gran i si no és igual, vull dir, ho estem vivint en una situació d'angoixa absoluta, ja que no sabem com quedaran afectades les nostres feines, no sabem si quan puguem retornar als nostres llocs de treball tornaran a obrir portes moltes empreses, no sabem quants acomiadaments hi hauran a partir del moment en què es comenci a normalitzar la situació, hi haurà acomiadaments. I tot això ho estem vivint amb molta angoixa i, de fet, ja des de la comunitat sanitària ja s'està fent crits d'alerta que aquesta angoixa està començant a deixar petja. Hi ha molta gent que té alterat el sistema nerviós, hi ha molta gent que té alterat la part de dormir precisament per tot aquest estrès ocasionat pel confinament. Per tant, estar confinat no són vacances i les vacances són necessàries per a totes les persones. I les vacances s'han de fer normalment en aquelles èpoques doncs, que són més favorables per fer-les, que en aquest país doncs, normalment coincidint sempre en moments de calor. D'altra banda, voldria fer-vos una exposició de quines són les conseqüències que de moment sabem directes de tota aquesta situació laboral arrel de tota la baixa del Covid. Us faré 5 cèntims de l'impacte que està tenint l'afectació a nivell laboral. Les dades completes les podeu trobar a la nostra pàgina web. Si entreu, és intersindical-csc.cat i allà doncs, està tot, realment està molt més detallat. Jo, per no avorrir-vos, us ho faré molt, molt resumit. Cal pensar que en aquests moments més del 30% de les treballadores i els treballadors del conjunt dels països catalans
s'han quedat sense feina o es troben incloses en un expedient de regulació temporal d'ocupació a causa de la Covid. A més, en algunes comarques l'impacte arriba a més de la meitat de les persones treballadores i en algunes activitats econòmiques ronda o supera el 80%. A nivell de números, que és el que sempre ens fa més impacte, doncs cal dir que treballadores afectades laboralment pel Covid estem arribant a les 855.000 persones. A nivell de Països Catalans, la xifra és esgarrifosa, s'eleva a 1,5 milió de persones afectades. També sabem que els territoris més afectats són els territoris de muntanya, són els que tenen un impacte econòmic més perjudicial, amb afectacions que superen el 50% de la seva població activa. Territoris com la Vall d'Aran, el Pallars Sobirà, l'Alta Ribagorça o la Cerdanya. I també en altres comarques que estan afectades i també que estan superant el 40% d'afectació de la seva població activa. Comarques com el Garraf, el Baix Penedès, l'Alt Empordà, el Baix Empordà, la Selva, l'Anoia, són comarques molt i molt afectades. Pel que fa a les activitats econòmiques, doncs bé, les que han rebut més, no costa massa saber el motiu, és les que estan relacionades amb el món del turisme. Hostaleria, restauració, cal pensar que més dels 2/3 dels seus treballadors, dels seus empleats, estan afectats per ERTO. Però també hi ha altres sectors molt afectats, sectors de l'automoció, dels mobles, confecció de la roba, les activitats artístiques i d'espectacles. El nostre món de la cultura, que tantes necessitats ja tenia, doncs aquest és dels que està rebent de valent. Sectors com l'agricultura, realment està afectant molt fort a nivell econòmic en tots aquests sectors que us he dit. I bé, i allò que és més desolador és la situació post-Covid, és a dir, què ens trobarem després, què passarà. En primer lloc perquè, clar, no sabem quan es podrà normalitzar la situació, però també és que la manca de mesures eficients adoptades des de l'Estat fa que realment tinguem molt poques esperances de com remuntarem, de com realment això tirarà endavant. Hem de pensar que el nostre teixit empresarial a nivell de país, parlo, és de micro, de petita, de mitjana empresa, això és més del 90% del nostre teixit empresarial. Moltes d'aquestes empreses i els autònoms, tenim milers d'autònoms aquí en el nostre país, pensem que totes aquestes petites empreses, moltes ja tenien endeutament i ara amb l'aturada de l'activitat econòmica ja veurem com es reprèn altre cop l'activitat, perquè les mesures econòmiques que estan arribant són absolutament insuficients. Mesures econòmiques insuficients per poder pal·liar els efectes directament a l'activitat econòmica, però mesures econòmiques absolutament insuficients també a les persones treballadores, que com hem dit abans, s'estan veient molt afectades amb les seves retribucions. Perquè ens n'adonem de quin impacte, de com està impactant tot el tema econòmic aquí al nostre país, agafem dades oficials, jo he agafat dades publicades per Pimec. Cal pensar que hi ha problemes de tresoreria en 3 de cada 5 empreses, que s'ha reduït l'activitat econòmica en prop d'un 90% en la petita i mitjana empresa i amb els autònoms i que la baixada d'ingressos en relació fa un any és del 75%. Realment, se'ns dibuixa, se'ns presenta un panorama que fa por. D'altra banda, també cal estar previnguts i molt, perquè des de la gran patronal, val? La gran patronal no és la que representa tot aquest teixit que us he presentat, la gran patronal ja està demanant que es flexibilitzin les mesures laborals i les condicions laborals. I això doncs, fa tota l'olor que segurament vindrà o intentaran que hi hagi una altra reforma laboral i, per tant, més retallada de drets laborals. Amb tot això, què plantegem des de la intersindical? Què pensem que cal fer? Doncs bé, nosaltres pensem que cal adoptar mesures encaminades a obtenir els recursos econòmics necessaris per a fer front a l'actual crisi que permetin a totes les persones treballadores obtenir un salari o una prestació suficient.
i també injectar a les empreses els recursos necessaris com perquè puguin aguantar tota aquesta situació en aquest impàs en el que estem. Com es pot fer això? Perquè, clar, el primer que diem és que, hòstia, és que, clar, no hi ha diners, d'acord? No hi ha diners, però hi ha maneres d'obtenir els diners. Per això hem dit que el que cal és adoptar mesures valentes. I mesures valentes què vol dir? Doncs caldria exigir que hi hagués un retorn parcial del rescat bancari. Caldria que es dictessin impostos especials per totes aquelles empreses de l'IBEX 35, totes aquelles grans empreses que continuen tenint uns beneficis impressionants, doncs que es dictin impostos especials per aquestes excepcionals, per aquestes empreses i que ajudin a pal·liar la crisi. D'altra banda, també impostos excepcionals a la SICAP, que estan pagant uns impostos absolutament irrisoris. Una retallada en els pressupostos militars del Ministeri de Defensa. Si s'apliquessin totes aquestes mesures que nosaltres apuntem, i això també ho tenim publicat a la nostra pàgina web, podeu entrar, podeu mirar, es podrien obtenir 20.000 milions d'euros. Amb 20.000 milions d'euros tenim recursos suficients com per poder fer front a tota aquesta situació que estem actualment. Més coses que cal fer i de manera urgent. Cal derogar les reformes laborals. Les reformes laborals són causa i base de tot el que està passant en aquests moments i això caldria ja de forma superurgent derogar-ho. Per molt que aquest govern que s'autonomena progressista, el govern d'Espanya, digués en els seus moments sí, nosaltres derogarem les reformes laborals. Bé, no ho faran i la por és que possiblement el que faran és dictar una nova reforma laboral. Per tant, caldrà estar molt al peu del canó perquè caldrà lluitar molt per defensar els nostres drets. D'altra banda, què cal? Doncs cal una aposta clara i ferma pels serveis públics. Ens cal recuperar tots aquells serveis públics que es van privatitzar, però és que el que cal sobretot és enfortir els que tenim, els que encara ens queden. Sabem que els serveis públics són garantia del benestar de les persones treballadores i també són garantia dels drets laborals. I cal fer una aposta claríssima per la defensa dels serveis públics. Però, a més, ens cal prendre nota també de tot allò que està passant i analitzar la situació per cercar i reclamar també solucions. No només es tracta de dir, mira, és que cal analitzar amb tota aquesta situació que estem veient, moltes qüestions que ens caldrà començar a buscar solucions en aquest sentit. Us explico. Aviam, una de les primeres coses que podem analitzar és que amb l'actual situació de crisi econòmico-laboral, és que el que s'està demostrant és que el model econòmic de mercat vigent, aquest model de globalització, aquest model capitalista, és un model que és absolutament fràgil en el moment que esclata una crisi d'emergència sanitària i calen tancar fronteres. I, a més, és un model que col·lapsa. Cal pensar que l'economia globalitzada ens fa dependents. I, en aquest sentit, cal dir dues coses. Una, des del punt de vista sindical, nosaltres sempre hem criticat les polítiques econòmico-laborals de deslocalització de l'activitat econòmica perquè pensem que condueix a la precarització de les condicions laborals i perquè suposa un empobriment per part de les classes populars. Dues, ens és indispensable una economia de proximitat sostenible i autosuficient. Cal produir el que necessitem i amb això hem de canviar. Cal canviar, és urgent canviar. Hem de produir estrictament, o sigui, no podem estar malbaratant els recursos naturals, que d'altra banda són finits, i això ho hem de tenir molt clar. No podem malbaratar els recursos d'aquesta manera i cal viure amb allò que necessitem. No cal viure amb aquelles coses que no necessitem. I d'altra banda, l'emergència climàtica. Aquesta és un fet i ja veiem quines conseqüències té. I hem de fer-hi front ja, sense més dilacions. I ara tenim una molt bona oportunitat per començar a posar fil a l'agulla en aquestes qüestions. Nous reptes. La mecanització de la indústria. És un fet, vull dir, cada cop s'està mecanitzant més tot aquest sector. I, per tant, haurem de buscar també solucions. Haurem de pensar com podem fer front nosaltres, com a classes populars,
a tota aquesta qüestió industrial. Però després també temes com el teletreball. En quant als temes de mecanització, doncs el que cal plantejar ja, i també de manera urgent, és la reducció de la jornada laboral. Cal un repartiment de les hores de treball sense reducció del salari. I això, a més, serà un benefici, primera, perquè farà que molta gent pugui treballar, molta gent de la que ara està exclosa del mercat laboral, serà una oportunitat perquè totes les persones puguem treballar, però, a més, també serà una manera de dignificar les nostres condicions de treball i, a més, també serà una manera de fer més salut. No cal treballar tantes hores si les podem repartir. D'altra banda, amb la qüestió del teletreball, atenció, anem en compte, el teletreball pot ser també, o sigui, tot allò que pugui tenir de benefici, jo no dic que no en tingui, cal posar-hi límits i caldrà regularitzar molt bé com es fa el teletreball. És a dir, que el teletreball no signifiqui treballar a qualsevol hora del dia, cal tenir un horari. Que el teletreball no signifiqui treballar més hores de les que ens toca. Treballem tantes hores i el teletreball no ha de ser una font d'explotació. I hi ha un perill. I a més ho sabem, i aquests dies en què molta gent ha fet teletreball ho està dient, que està treballant més que mai, i això cal posar-hi un límit. D'altra banda, estar confinats a casa, des del punt de vista social tampoc és bo, i per tant, possiblement la millor solució són qüestions mixtes. Podem fer teletreball, però també cal tenir contacte amb la resta de companys i companyes amb les quals treballem. I també el tema de la conciliació familiar, que no sigui la solució, és a dir, queda't a casa, treballa i a més tingues cura de tota la gent que tens al teu voltant. Això seria una autèntica explotació. I això cal evitar-ho, perquè a més, aquest problema que estic ara esmentant és un problema que ens afectarà, malauradament, més a les dones que no pas als homes, per raons òbvies i històriques. Dit això, una altra qüestió que cal abordar també de manera clara, la conciliació familiar. El tema de la conciliació familiar, els horaris laborals, el dret a poder estar amb els nostres fills i filles i també la qüestió de fer créixer el sistema públic de cures. Amb l'actual crisi ja hem vist quina problemàtica tenim amb la residència de la gent gran. Hem vist quina problemàtica ja amb els nens més petits, aquells que estan en llars d'infants, amb escoles infantils. Són sectors encara privatitzats i cal que siguin públics. Ens cal un únic sistema públic d'educació i cures de les persones i això és urgent. D'altra banda, què més ens cal? Doncs ens cal un disseny de polítiques de foment econòmic tenint en compte quin és el nostre model empresarial. La xarxa empresarial a casa nostra és la de petita, de la de micro, la de mitjana empresa, la d'autònoms, i les polítiques que venen centralitzades des del govern espanyol no pensen en aquest teixit empresarial. I nosaltres hem de tenir les regnes per poder veure què és el que més ens convé aquí al nostre país. Ens cal fomentar noves maneres de treballar i en aquest sentit doncs, caldria potenciar el treball cooperatiu. Els autònoms, un altre problema, ens cal regular de forma clara i compensar aquest col·lectiu. És un col·lectiu amb molta càrrega fiscal i amb molt poques contraprestacions. Les prestacions a les quals tenim dret els autònoms són del tot insuficients. Hem d'acabar amb qüestions com els falsos autònoms i hem de pensar que moltes de les persones que som autònomes, moltes s'han vist abocades al treball autònom senzillament perquè s'han vist excloses del mercat laboral i ha estat l'única sortida laboral a la qual hi han tingut dret, sobretot en factors d'edat. Com més gran ets, més difícil és reenganxar-te en el mercat laboral. I és per això que també han crescut tant aquests darrers anys el col·lectiu dels autònoms. Una altra qüestió molt problemàtica, cal canviar la normativa sindical. Hem d'acabar amb un model sindical subvencionat per l'Estat i basat en la concertació i que només es belluga a la defensiva i que cada cop representa menys a les classes populars. Hem de canviar i, per tant, ens cal urgentment canviar la normativa sindical. Ara bé, tenim un problema greu a nivell de Catalunya, a nivell de Països Catalans, i és que nosaltres no podem gestionar els nostres propis recursos ni tenim competències per fer-ho. No som sobirans de poder decidir com volem governar aquí a casa nostra.
És per això que des de la Intersindical pensem que cal prémer l'accelerador per aconseguir la nostra sobirania nacional i ara més que mai ens cal la independència. O si no, ens veurem abocats a un futur lleig, a un futur molt magre, pitjor del que vam viure amb la darrera crisi, de la que encara ens estem recuperant, amb l'agreujant que amb tot el que ha succeït en aquest país des del 2017 ençà, no cal esmentar, no cal dir el què, l'Estat està més amatent que mai amb nosaltres i, per tant, ens voldrà exprimar encara més. Una última cosa. Quina és la nostra recepta per a fer front a tota aquesta situació? Doncs organització i lluita. Cal enfortir un sindicalisme, o sigui, el nostre sindicalisme. Cal enfortir un sindicalisme que avanci en drets i en la construcció de la República Catalana. Ens cal tenir un sindicalisme de classe nacional i feminista fort. I això només serà possible si prenem consciència que cal afiliar-se, ja que el sindicalisme no ha de venir des de dalt. El sindicalisme l'hem de fer entre totes i tots. I això pensem que és urgent. Aquest país es mereix un sindicalisme de classe nacional, feminista, que tingui en compte les classes populars, pugui tirar endavant, que no només vagi a la defensiva, sinó que lluiti per una República Catalana potent. I aquí acabo i, en tot cas, doncs, si teniu preguntes o podem encetar un debat, com considereu. Molt bé. Moltes gràcies, Núria. Soc en Francesc Rossell. Intentaré fer una mica de moderador de les diferents intervencions que hi ha. Aniré passant les preguntes. Sabeu que la gent que esteu al Jitsi podeu fer simplement indicar-me aquí que voleu parlar i llavors us donaré la paraula i podreu fer vosaltres la pregunta directament en línia a la Núria. I d'altra banda, al YouTube sabeu que hi ha un chat i podeu fer les preguntes, les escriviu allà i les aniré transcrivint, verbalitzant a la Núria. Si sigueu concisos els que interveniu aquí en el Jitsi. I sense més, començo a transferir-te algunes preguntes. Hi ha una persona molt activa a YouTube que ha fet moltes preguntes, en Josep Maria Armengou. Ha començat preguntant sobre quin percentatge de treballadors, si ho teniu, ha admès que li rebatessin les vacances ja de bon començament. I potser lligat amb això també pregunta per què no fer classes el mes de juliol, que pot ser un altre debat també interessant. Si vols contestar primer aquestes i després te'n trasllado unes quantes més, tu mateixa. Val. El percentatge no el sabem encara, del tema de les vacances, però sí que sabem que n'hi ha moltes perquè a nosaltres ens han arribat moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes consultes en relació a això. I jo m'atreviria a dir que una bona part de les empreses que estan a ERTO, que no ho sé, es preveia que més del 55% de les empreses entrarien a ERTO, una bona part d'elles havien optat per aquesta opció. Ja et dic, nosaltres ens han arribat moltíssimes, i no només de la nostra afiliació, perquè vull dir, ens arriben consultes de gent que no està afiliada amb nosaltres. Penseu que moltes dades encara no les tenim ni estan publicades i suposo que trigarem a tenir-les perquè quan es tracta de transparència en qüestions laborals, en aquest país suem moltíssim per saber totes les dades reals. D'altra banda, per què no classes el mes de juliol? Doncs bé, primera, cal pensar que la nostra comunitat de docents aquests dies no ha estat de vacances. Val? Aquests dies les nostres educadores han estat confinades a casa i han continuat treballant. Han continuat treballant, han intentat estar connectats, a més han hagut de ser absolutament imaginatius per saber com ho havien de fer, per estar atents, per saber quines eren les mancances dels seus alumnes, per saber, perquè continuessin estant al dia i també per saber quines eren les necessitats a les famílies. Els nostres docents han estat fent jornades increïbles i han estat ajudant precisament per detectar aquelles famílies més desfavorides i per saber doncs, una mica com calia actuar. En aquest confinament, els nostres educadors i les nostres educadores han aprofitat per continuar fent formació. Per tant, els nostres educadors i els nostres docents no han estat de vacances, han estat treballant. Han estat treballant fent teletreball amb els recursos que tenien, com han pogut.
perquè tampoc se'ls han posat tots els recursos a l'abast. I també molts cops les instruccions dictades des del departament no han estat molt clares. També hi ha hagut molt de caos i en aquests moments hi ha problemes greus pel que fa a temes de substituts i substitutes. Totes les persones noves que estaven a les borses de treball ara no les tenim, doncs perquè el sistema ha col·lapsat, perquè no hi ha els recursos i ja veurem com es començarà el curs. Jo m'agradaria veure en quines condicions es començarà el curs. D'altra banda, cal pensar que si hem de posar en les nostres aules distàncies mínimes entre alumnes i tot, primer s'ha de fer una feina a nivell d'aules, per adequar-ho tot. Vol dir que haurem de baixar ràtios i, per tant, també ens caldran més docents. Vull dir que aquestes qüestions les hem de tenir en compte. D'altra banda, és que moltíssimes de les nostres escoles no estan preparades per aguantar les onades de calor. Sí, a inicis de juny, recordem-ho, no cal fer gaire memòria, a inicis de juny hi ha molts professors, moltes professores que estan reclamant que s'acabin les classes perquè no tenim les aules preparades per la calor, o perquè no estan, per la manera en com estan situades les finestres, o perquè no hi ha aires condicionats. La qüestió és que no es pot... I després tenim molts nanos en barracons. El problema dels barracons en aquest país no han desaparegut. Tenim molts nanos encara en barracons. No són condicions per estar en una aula. O sigui, si nosaltres diem els nens no han d'estar a les aules el mes de juliol, no és perquè, mira, no és que no vulguem no treballar, perquè el mes de juliol, a més, l'altra mita és que els nostres docents tampoc estan de vacances. Val? De la primera quinzena de juliol, els nostres docents encara estan fent reunions de claustres, encara estan acabant de preparar tot el final de curs, estan posant fil a l'agulla de com ha de començar el nou curs i, a més, estan fent també cursos de formació i de reciclatge. Per tant, el tema aquest, per mi, queda prou clar. També, gràcies, moltes gràcies. Intentem ser concisos tots perquè hi ha bastantes preguntes i que no se'ns allargui molt, També et passo una altra de les preguntes que ens feia el Josep Maria Armengou, que parlava sobre les comarques més afectades pel tema de l'atur i, a més, si et referies a les de, sobretot, de temes de turisme. I aleshores pregunta si esteu d'acord en què aniria bé canviar radicalment perquè era inevitable sostenibilitat. És a dir, model turístic, entenc jo, pregunta si hem de fer un canvi realment d'estructura perquè no, bueno, en fi, per canviar la situació en què estem, no? Sí, òbviament. Vull dir, a veure, el model turisme, o sigui, és això ja ho havíem denunciat en moltes ocasions, en altres ocasions, són models econòmics de benefici ràpid mentre van bé, però si deixen d'anar bé són un autèntic desastre. I a més és que ens fan dependents, perquè si mentre nosaltres estem abocant la nostra economia amb aquest tipus d'activitats, l'activitat turística, deixem de fer altres activitats que són activitats sostenibles, a més. O sigui, estem abandonant els camps, estem abandonant els oficis, estem abandonant tota una sèrie de professions i de feines, de treballs, que ens fa dependents perquè vol dir que tot allò que nosaltres deixem de fer en aquests sectors ho haurem d'obtenir d'alguna banda o altra. I això és obvi que cal canviar el model econòmic. A banda que tota aquesta qüestió de dependència, de dependre d'altres llocs del món per obtenir les matèries primeres, és insostenible des del punt de vista també de tota aquesta emergència climàtica que tenim ja. Bé, penso que he contestat. Ah, bueno, i el de les comarques. Quan he parlat dels percentatges no era només turisme, Vull dir, hi ha un barreig de tot. Sí, lògicament, les comarques de muntanya estan moltes, o sigui, està molt abocat al tema turisme. Vall d'Aran és obvi que realment el turisme per ells és una font d'ingressos molt gran. Després ell mateix, i després ja canviarem de... Però he fet moltes preguntes. Em fa un parell, potser més de caràcter més políticament més concret. Pregunta si com fer arribar immediatament diners a la butxaca de tothom, que és una opinió de la majoria d'economistes seriosos, segons diu ell,
I alhora, diu, quins partits parlamentaris, potser es pot lligar una mica, creieu que estan enfocant bé la situació ara mateix en el nostre país? No és exactament el mateix, però potser és més d'aquest àmbit polític, d'aquest àmbit més polític. Bé, en quant a fer arribar diners a la butxaca de tothom, suposo que igual s'està referint al tema de la renda universal, m'imagino que acaba per aquí, que és una... No ho explica, o potser la teoria aquesta de l'helicòpter repartint bitllets a la gent, no? Com fer arribar diners directament a la gent. Si creieu que és una solució, si no ho és, que hi ha economistes que van per aquesta via, no sé, des del vostre... Bé, nosaltres pensem que realment el tema de la renda universal seria una bona mesura, eh? Vull dir, la qüestió de garantir que tothom, sense condicions, tingui aquells mínims possibles per poder tirar de manera digna endavant. Clar, aquí hi ha economistes que són absolutament contraris a la qüestió d'aquest tipus de renda, perquè diuen que això col·lapsaria el sistema, que faria que la gent s'apalanqués, que hi hagués gent que no volgués treballar. Bueno, hi ha moltes maneres doncs, de posar també filtres i aviam, quan nosaltres diem que cal una renda d'aquestes característiques, no estem dient de deixar de treballar. El que sí que diem és que el treball cal repartir-lo i també cal repartir els beneficis, i això està clar. I sense classe treballadora, el sistema col·lapsa. I això, els treballadors, ho hem de tenir molt clar, perquè també és una eina que nosaltres hem de saber jugar. En quant al tema dels partits, mira, jo aquí no hi entraré, perquè veig molt desconcert, eh? Veig absolutament molt desconcert. És molt fàcil en moments de crisi que això es converteixi en un autèntic combat de boxa. L'oposició perquè és oposició, qui no està a l'oposició perquè no ho està, perquè, aviam, tenim un sistema de partits aquí en aquests moments en què contínuament estem en campanya electoral. Per tant, és molt fàcil estar a l'oposició, és molt fàcil dir que jo ho faria molt bé, és molt fàcil dir jo aplicaria aquestes mesures quan no en tinc ni les competències per fer-ho, i és molt difícil governar. I això també n'hem de ser conscients. Per tant, jo no entraré si uns ho fan millor o ho fan un altre. El que sí que realment penso que és lamentable és aquesta continuada pugna que veiem entre partits i fins i tot partits de caire sobiranista, que contínuament ens estem tirant els plats pel cap entre uns i els altres per una qüestió electoralista. Això és molt trist. Molt bé, ara tenim algunes preguntes també aquí de gent que ha fet el Jitsi. El primer seria el Marià Sust. No sé si el vols fer en directe, Marià. Si vols fer-ho, connecta el vídeo i el micro. Si vols, li trasllado el que has escrit aquí en el chat, com vulguis. No? Doncs el Marià preguntava quina capacitat té o tindrà la Generalitat per intervenir en els ajuts dels treballadors, suposant que algun dia tornem a tenir les competències. Quin paper pot jugar la Generalitat en aquesta pel·lícula? Molt poc. Ja ho he dit, ens falten competències. O sigui, la Generalitat sí que pot preveure tota una sèrie d'ajudes, però que són ajudes tireta. Són ajudes minces, val? És totes aquestes ajudes, doncs, a més en forma de prestacions, per temes doncs, per poder arribar a pagar la factura elèctrica i tal. Després hem de pensar que moltes de les mesures de caire social que s'han aprovat des del Parlament català van ser impugnades pel Tribunal Constitucional, i moltes de les mesures que almenys eren beneficioses per les classes populars, s'han anat a morris, doncs, perquè el Tribunal Constitucional diuen que invadim, i nosaltres som els que invadim les competències estatals, i per tant han derogat alguns d'aquests articles o algunes d'aquestes normatives. Tenim poca capacitat, tenim molt poca capacitat per aquelles coses que són realment importants a les nostres vides, però bueno, és que això és l'estat de les autonomies. Aquest és la part bonica de la faula que ens van voler vendre, no?, en l'època de la transició, no? Oi, mira, us donarem competències i tal. Sí, clar, però les competències quedarien repartides. I, per tant, quines competències són les que s'ha quedat l'Estat i quines són les competències que han deixat a les autonomies? Normalment, les competències que han deixat a les autonomies són competències de gestió, però no de governar. Per tant, realment la capacitat és molt limitada.
Molt bé. També aquí en Xavier Roset pregunta que si en la crisi aquesta post-Covid que tots estem visualitzant, si ens hem de preparar per unes retallades pitjors de la darrera crisi de la bombolla immobiliària i com creieu que la comunitat europea, o si veieu que la comunitat europea ens seguirà fent la traveta o com anirà, o com ho veieu des de la vostra perspectiva? A veure, a mi em sap greu dir-ho, però jo veig a venir retallades, eh? De fet, sempre cal llegir la lletra petita d'allò que es publica i d'allò que es diu. I quan des dels governs estan dient que els treballadors i les treballadores cal que fem esforços i tot, penses, ai, ai, ja ens podem ben calçar que ens la voldran fotre. Jo ho veig d'aquesta manera, eh? Vull dir, això és el meu sentiment personal i una mica també hi ha una mica l'experiència de tot el que hem viscut fins ara. Intentaran que hi hagi retallades. Vull dir, també hi ha un problema de finançament econòmic de l'estat espanyol. Vull dir, l'estat espanyol està col·lapsat econòmicament parlant i depèn absolutament de les ajudes exteriors. I quan diem que la comunitat europea o la Unió Europea està posant travetes, hauríem d'anar també una mica en compte. Primera, nosaltres hem de pensar, sobretot des del punt de vista nostre com a país, que no hem d'esperar tant de la Unió Europea. Els estats entre ells s'ajuden i, per tant, hem d'intentar sempre buscar solucions més imaginatives des de dins nostre per veure doncs, què és el que hem de fer. Però, a més, cal pensar que la Unió Europea sí que preveu tot un paquet d'ajudes, però també quan diuen que n'estan una mica farts de l'estat espanyol, potser també tenen raó, perquè si veuen de quina manera l'estat espanyol està invertint o inverteix els recursos, doncs potser també al final diuen doncs no us donem més. Perquè, clar, si l'estat espanyol inverteix els seus recursos en fer una xarxa de trens d'alta velocitat espectacular, que costa una morterada de milions d'euros i, a més, l'ús és... O sigui, l'ús que es fa d'aquesta xarxa està realment, hi ha poquíssima gent que l'està utilitzant de forma clara. En lloc d'estar invertint en els trens de rodalia, que són precisament el transport que necessitem els treballadors i les treballadores per desplaçar-nos als nostres llocs de treball, doncs clar, també és lògic que al final la Unió Europea s'emprenyi i digui, doncs, aviam, si us hem de donar diners, per què? No? O sigui, com invertiu vosaltres els diners? També en aquesta mateixa línia, potser de la primera part de les dues preguntes, hi havia la Núria d'aquí del Jitsi també que preguntava si creies que els pactes aquests famosos de la Moncloa 2 si seran una volta més de cargol per escanyar més les classes treballadores. Si ho veus així, jo crec que ho has contestat una mica, però no sé si ho vols acabar de redonir. Bé, jo sí, evidentment que sí. Vull dir, és que res que vingui així de l'Estat en podem esperar massa res bo i sobretot pel nostre territori, per tot i no només Catalunya, tot el territori dels Països Catalans, que de fet gran part dels diners surten dels nostres territoris. Vull dir, nosaltres estem aguantant l'economia de l'Estat espanyol i és per això que tampoc no ens volen deixar anar tan així com així. No, no podem esperar res de bo, evidentment que no. Molt bé. Ara la Mire n'ha demanat la paraula. Si vols, Mire, connecta el micro i fes la pregunta. Sí, hola. Em sentiu? Sí, perfecte, gràcies. Has fet una cosa. Més que una pregunta, seria una petita reflexió de tres punts que has tocat, però que penso que no s'està tenint en compte. Avui en dia, que se suposa que hem de fer un canvi de paradigma per tot el que ens està passant, la estructura que està representant, és gairebé la de sempre, no? Tenim que demanar, si no ens dona no podem tirar endavant i són incapaços de pensar el que estem fent en aquest moment. Per exemple, hem estat capaços de muntar un Sant Jordi, comprar llibres que ja els anirem a recollir. Hem estat capaços de muntar mascaretes, hem estat capaços de fer un fotimer de coses a nivell, per exemple, de sindicats, no? Crec que és una de les coses importants que jo he tingut que participar. Les coses, el tema de, per exemple, de drets laborals, em sembla molt bé, però em penso que ens falta el capítol 0. O sigui, no hem fet una catalogació dels puestos de treball. O sigui, estem demanant que si vacances, que si el sou, que si no sé què. No, perdona, anem a mirar
quines feines necessitem, quina és la catalogació de cada lloc de treball, quina és la formació que necessita aquesta, aquesta feina, perquè tot és nou. Durant aquests dies, per exemple, s'està intentant contractar un fotimer de gent per a tema de gent gran i s'estan fent cursos de 20 hores perquè la gent no sap adreçar-se a una persona gran. O sigui, aquestes són les coses que es tenen que fer. Si sabem quina és la catalogació, la preparació que es necessita, sabem el que podem pagar a una persona per fer una cosa o una altra. És un nou paradigma, una nova forma de... Passava amb el de les escoles que t'estaven dient també, no? És que les escoles no podem començar-les. Estem pensant en anar a l'escola de 9 a 5, de dilluns a divendres. Potser que a partir d'ara això no ho podem fer. Anar a les escoles, ara la meitat dels nens aniran de 9 a 12, l'altra meitat tindran que anar de 1 a 5, aniran a dies alters. O sigui, el paradigma és totalment diferent. No podem estar tenint les estructures que tenim fins ara, és que el govern ens dona competències, és que el govern ens dona diners. Necessitem competències i diners per afavorir a tot el sector primari, o sigui, ramaderia, indústria, la barema, estan així. Tenim que fer el consum quilòmetre zero. Estem potenciant des de la societat civil el consum quilòmetre zero, facilitar que els ramaders, que els pagesos, que tota aquesta gent pugui arribar a la ciutat a vendre els seus productes en comptes d'estar comprant el Telepizza i l'Amazon. O sigui, no tenim la capacitat que aquesta ha de fer. S'estan fent campanyes del padró, s'estan fent campanyes per els sense papers, el que puguin arribar a treballar a Lleida, a Tarragona, perquè ara necessita mà d'obra i no hi ha possibilitat. Això no cal que ningú ens doni forces. Nosaltres podem potenciar-ho com a societat civil. Els partits penso que no estan fent res i no faran, ja no és que siguin oposició dins dels mateixos, o sigui, les vergonyes que estem passant durant aquesta setmana perquè un és capaç d'aliar-se amb el seu contrari per anar en contra d'un que se suposa que és company seu, o sigui, anem a pastar fang una miqueta. Tenim que començar també, i ja acabo. Si pot ser una mica concisa, perquè hi ha bastanta gent, o si tens alguna pregunta concreta que li vulguis... Aleshores, si canviem de paradigma, comencem a canviar de vocabulari. No podem parlar de vacances, sinó que de permisos remunerats. O sigui, ara quan la gent de salut, la gent de neteja, quan tot això comenci a baixar i necessitin descansar, què tindran, un mes de vacances? Això serà una mica trist, eh? Necessitaran remuneracions de quan baixes o el que sigui es tinguin que fer. I el teletreball és el mateix. El teletreball, fins ara nosaltres que tenim un horari de feina, no. Potser que el nou paradigma té que ser treballar per objectius. Jo tinc aquesta quantitat de feina a fer. La faré en 3 hores, en 6 hores o en 20 hores, però serà treballar per objectius. És un altre paradigma. Pensem en tot això. Ho deixo ja. No hi havia pregunta? No, eren reflexions perquè de les reflexions surten preguntes. Vols afegir alguna cosa, Núria? O que... És que plantejant moltes qüestions i aquí no es tracta tampoc ara d'anar a fer un debat perquè, clar, hi ha qüestions de les que ha plantejat que també les veig una mica així problemàtiques. Jo diria que el que cal és un canvi també de model. Quan jo dic que cal un canvi de model econòmic, cal un model també de canviar el model polític. És a dir, la política cal que la fem realment les persones i cal que les persones estiguem en el centre de la política i no deixar que la política la facin en nom nostre. Canviaria radicalment també tota la situació si canviéssim també aquest model. Clar que som capaços de fer grans coses i aquest poble ho ha demostrat sempre, això. Ara bé, cal també demanar les responsabilitats que pertoca a l'Estat, que nosaltres si hi paguem. Si hi ha tot un sistema d'impostos és perquè l'Estat també té unes responsabilitats i també ha de complir amb elles. I no caiguem amb la trampa de la qüestió assistencial, val? Perquè, clar, al final als Estats també els hi va molt bé que la societat civil tinguem la capacitat d'autoorganitzar-nos i així ells eludeixen molta part de la responsabilitat. No sé, hi haurien més qüestions a dir, però ja et dic, no farem ara aquí un debat.
Tenim unes quantes paraules. Intenteu ser concisos els que feu les preguntes, perquè hi ha diverses paraules, portem quasi bé una hora. Som 15 persones al Jitsi, més una vintena més connectats en el YouTube. Intentarem donar les paraules que tenim, a veure si podem anar-ho quadrant. Ara em sembla que t'havia demanat la paraula l'Àngels Pujol, ho tinc perdonat de 6 anys, havies deixat la paraula, preguntes. Potser sí. Si fas les preguntes directament, jo mateix llegint-les. Vale. Hola, mira, són dos temes que si un cas els ajunto. Vale? Un és, has parlat de que hi ha una ajuda per les treballadores de la llar i d'un dels decrets que s'han fet de les mesures per la Covid. Teniu dades de quantes treballadores hi han pogut accedir? Perquè ens diuen que és molt complicat, que hi ha molts requisits a l'hora de la veritat i hi ha molta lletra petita i bona part de les mesures, no només amb aquesta, sinó amb la dels autònoms i tal, es queda fora, no? I per tant, què passa amb les treballadores de les cures i les llars que no tenen papers? Perquè aquestes, que són moltes, queden fora, no? I què en penseu la intersindical de la campanya que estan fent la regularització ara, bueno, regularització ja? I després el segon tema seria la renda bàsica universal incondicional, que ha sortit abans. La intersindical ha fet algun estudi o teniu previst fer algun estudi per veure la viabilitat de tirar endavant una mesura aquí a Catalunya com a mesura de país, diguéssim, perquè bueno, requereix una redistribució fiscal, no, important i per això molta gent, bé, la gent, diguéssim, del poder està en contra. Gràcies. Aviam, del tema, o sigui, com sempre, tema de dades, ens en falten moltíssimes, no les tenim. Sí que és cert que les treballadores de la llar es queixen perquè és molt complicat activar tota aquesta ajuda. En primer lloc, perquè el decret que afectava concretament a les treballadores de la llar, que va ser el 31 de març, no es va posar en marxa la possibilitat de demanar les ajudes fins bastants dies després. O sigui, van fer un decret d'intencions i en el propi decret ho deien, donem un termini de no sé quants dies perquè tot això comenci a funcionar. Clar, entre els dies que van passar i que l'administració està més que col·lapsada, doncs ha estat realment un desgavell. D'altra banda, també cal pensar que molts dels anuncis per part de l'Estat amb les seves famoses ajudes són més de maquillatge o més de propaganda que no pas l'efectivitat que puguin tenir aquestes ajudes. I això és així perquè realment els requisits per a poder arribar a aquestes ajudes són, el llistó és altíssim. O sigui, realment has de demostrar unes condicions econòmiques d'indigència per poder arribar a moltes de les ajudes o prestacions que ells estan dient que hi tenim dret, com el tema també d'ajornaments d'hipoteques, tot això realment ho fan molt complicat, molt per poder-hi arribar. Sobre el tema de la gent sense papers, clar, aquest és un problema gravíssim que tenim aquí en el país, el problema de l'exclusió social. A veure, el problema de l'exclusió d'exclusió a nivell laboral és enorme perquè ens trobem cada cop més capes de població amb situacions més precàries i que es queden més exclosos del mercat laboral. Però, clar, tota la gent sense papers, que n'hi ha moltes, moltíssimes, i no les tenim quantificades, perquè, senzillament, si no tinc papers no existeixo, val? I ja està bé, ja interessa el sistema això, doncs, clar, la situació, en una situació de crisi com aquesta, totes aquestes persones són, com sempre, les més perjudicades. I com que no tinc papers, tampoc tinc oportunitats de demanar ajudes. És un peix que es mossega la cua. En quant al tema de la renda universal, si tenim cap estudi fet, no, intencions de fer-ne sí, però a poc a poc. Vull dir, anem a poc i ara de moment estem prioritzant altres qüestions que hi ha a la taula, tant a nivell nostre com de sindicat, com també de tota aquesta situació, doncs, per fer front a totes les peticions que tenim de les nostres seccions sindicals i de la nostra afiliació, que aquests dies ens tocarà treballar molt, moltíssim. Molt bé, ara hi ha la Roser aquí, que està en el Jitsi, que ha demanat la paraula. Si t'actives el micròfon, tu mateixa. Sí, hola, bona tarda. És una pregunta tècnica. L'altre dia ens van informar, bueno, jo soc regidora en el meu poble, i ens van estar informant
com iria la tornada a la feina d'alguns establiments. I ens van comunicar que hi havia molts hostalers, donat que era molt difícil lo dels ERTOs, s'estimaven més no començar l'activitat ara, sinó esperar-se a que tinguessin molta més probabilitat de tenir més activitat que no ara, perquè els era molt dificultós rescatar treballadors de l'ERTO. Això és veritat? És tan difícil? Sí. Bueno, primer, és perquè és com tot. O sigui, han anunciat les fases d'aquest desconfinament, però tampoc han dit com s'ha de fer exactament. I no s'ha dit... o sigui, se sap que s'hauran de reunir requisits, però tampoc s'han dit exactament quins han de ser. Què passa amb determinats comerços? Clar, si per poder activar el teu comerç, la teva activitat econòmica, et limiten l'aforament, potser no és viable. Vull dir, clar, si m'estan dient que en un espai de no sé quants metres quadrats només hi caben X persones, i clar, jo no obriré un negoci només per 3 persones, perquè en una, jo què sé, si estic en un restaurant, només de posar en funcionament la cuina ja em surt deficitari segur. Per tant, és per això que davant d'aquesta incertesa i mentre no millor, o sigui, primera, mentre no es diguin exactament quins són els requisits que s'han de reunir, perquè a més la gent té molta por a possibles multes, val? Perquè es dius, a veure, intentarem fer una cosa de bona voluntat i encara ens diran que no ho estem fent bé i ens posaran una multa, perquè no està clar. Val? Aquesta és la primera, cal que les coses estiguin ben especificades, però després és que hi ha negocis que, depenent de com es dictin les mesures de seguretat per evitar el contagi o serà molt complicat. Serà molt complicat per la pròpia viabilitat del negoci. Clar, si jo necessito una persona a la cuina o no sé què, tal, el que explicava gent que es dedica, per exemple, dins de la restauració a l'elaboració de pizzas. El consum que té un forn de llenya és altíssim. Per servir 5 pizzas no es pot encendre un forn de llenya. Val? És una mica això. I clar, sí, doncs és lògic que hi hagi gent que estigui dient que allargarà l'ERTO. O sigui que té poc sentit aquest desconfinament escalat si hi ha molta gent que no s'hi pot, no es podrà adherir i haurà d'esperar que les condicions li siguin favorables pel seu negoci. Per tant, potser calia córrer tant, no? No ho sé, és complicat. Moltes gràcies. Gràcies. També tenim un altre així de temes més concrets d'una consulta que ens han fet la Romina a YouTube, que bàsicament demana, potser és una mica extens, però a veure si ho pots explicar-ho concretament, diu, demana si podem explicar quines són les mesures abusives que els treballadors no hem d'acceptar i que la llei, perquè la llei no ho permet actualment, referint-se doncs, a temes com les vacances, les reduccions salarials de jornada, la mobilitat, etc. O si es pot consultar en algun lloc que tingueu, perquè entenc que és molt extens. I és el que he dit literalment, però a veure si els hi pots contestar alguna cosa. Sí, aviam, a la nostra pàgina tenim bastanta informació penjada i hem d'actualitzar coses perquè nosaltres també sempre estem contínuament pendents de tot el que es publica. O sigui, nosaltres cada dia esperem ansiosament que es publiqui un BOE per veure com ens afectarà això. Mesures abusives. Aviam, l'empresa el que s'ha de... També aquí tenim un problema, és un problema d'organització a nivell d'empreses. Les treballadores i els treballadors en general estem molt poc organitzats als nostres centres de treball, entre altres coses doncs, perquè, d'una banda, l'afiliació als sindicats és molt baixa i, de l'altra, perquè hi ha moltíssimes, moltíssimes empreses que no tenen representants establerts, representants dels treballadors de forma oficial. I, per tant, moltes empreses doncs, tiren pel dret i fan el que volen. Dit això, el que ens hem d'acostumar en els nostres centres de treball és organitzar-nos. Hem de designar persones que tinguin capacitat de negociació en nom de tot el col·lectiu dels treballadors perquè puguin parlar amb l'empresa i puguin pactar les condicions laborals. El que no pot fer una empresa és fer una modificació de les nostres condicions laborals. És a dir, si jo treballo amb una jornada d'X hores, no poden dir, sense un motiu clar,
que a partir d'ara treballaré la meitat del meu temps laboral. O si el meu contracte de treball em diu que jo treballo 5 dies a la setmana, no poden dir que haig de treballar 7. O si el meu contracte laboral em diu que jo no haig de treballar els festius, no em poden dir que jo haig d'anar a treballar els festius, d'acord? Perquè això són modificacions substancials de les nostres condicions laborals. I, per tant, això no es pot fer i s'està intentant fer, eh? Per tant, aquí és on ens hem de plantar. I també hi ha empreses que ja estan plantejant retallades salarials. Això s'ha de negociar i s'ha de negociar molt bé. No són, perquè afecta les nostres condicions laborals. I el que es va dir és que les mesures que hi haurien aplicades durant aquest temps era per pal·liar els efectes de possibles contagis, però que no podien afectar les nostres condicions laborals. I això és el que hem de fer front. Molt bé. Una altra pregunta també que ens ha arribat per YouTube. Pregunten com podeu fer pinya amb comissions i UGT per assolir alguns d'aquests objectius que sembla que són complicats. És a dir, com us podeu unir, si hi ha un denominador comú que reivindicatiu en aquest àmbit que pugui fer força perquè es veu difícil, no?, el repte. Sí, bueno, és que clar, aviam, tot i que ells també estan denunciant qüestions que nosaltres denunciem i d'altres, vull dir, coincidim en coses i en coses no, el que està clar és que els nostres models sindicals són molt diferents i nosaltres, aviam, quan hem volgut fer una acció, doncs, i hem convidat a tothom, com també hem estat convidats per part de tothom quan altres sindicats han fet accions. I comissions i UGT no són normalment els que més conviden a la resta i això també cal tenir-ho en compte. Ells són sindicats majoritaris, sindicats hegemònics i que estan acostumats a fer i desfer. Ells tenen dret a estar a taules de negociació que la resta de sindicats no hi tenim dret. Doncs també perquè la normativa sindical afavoreix absolutament aquests sindicats grans i, en canvi, ens deixa totalment fora de joc a la resta dels sindicats. Nosaltres, aviam, de forma natural, busquem més aliances amb un altre tipus de sindicats que tinguin models sindicals més similars als que nosaltres podem tenir. Nosaltres no volem un sindicalisme que estigui a la defensiva, volem un sindicalisme de lluita, un sindicalisme que tiri passos endavant, un sindicalisme que recuperi drets, que guanyi drets. I no volem seure, o sigui, senzillament anar a seure en taules amb la patronal o en taules de negociació per dir que sí a qüestions de reformes que estan afectant a la vida de totes les treballadores. Nosaltres aquí no hi volem ser. Nosaltres volem fer un altre tipus de sindicalisme. Molt bé. Hi ha un parell de preguntes, ho dic perquè ja fa una hora i una mica que estem en marxa i potser hauríem d'anar acabant, però intentarem donar resposta a aquestes dues preguntes o tres. Hi ha una persona que ha aixecat la mà aquí del Gister, però no té el nom posat, no la sé cridar. Posa un fellow Gister d'aquest que té la mà aixecada. Si vols parlar, activa el micròfon i la càmera i fes la pregunta, sisplau, no sé qui ets. Bé, sembla que potser ha sigut un accident, doncs. Et trasllada una pregunta molt concreta que ens fan a YouTube de Dones República. Demanen, en el cas del teletreball, diu, el treballador o treballadora ha d'assumir els costos telefònics, la connectivitat i l'electricitat? A veure, aquesta pregunta ens ha arribat aquests dies. Nosaltres pensem que en moments excepcionals, en moments de contingència com els actuals, potser si podem fer teletreball no anem a demanar més coses, eh? També depèn, vull dir, si és connectar un ordinador és una cosa, si haguessin de connectar determinades maquinàries, evidentment, doncs la despesa de llum potser s'elevaria molt més. De totes maneres, si el futur és el teletreball, si les empreses volen implementar el teletreball, s'hauran de negociar totes aquestes qüestions. És a dir, no treballar amb el meu telèfon, no treballar amb el meu ordinador, sinó que l'empresa posi a disposició dels treballadors i les treballadores les eines per poder fer teletreball. I a internet, doncs, lògicament, penso que sí, que l'hauria d'assumir l'empresa i s'hauria de pactar qüestions també de compensació del teletreball, perquè, clar, l'empresa s'estalviarà potser espais físics, s'estalviarà electricitat, ella estalviarà moltes qüestions, doncs potser això ho haurà de compensar
amb els treballadors, que pot ser o pagant, no sé, són fórmules, vull dir, això s'ha de parlar, tant pot ser doncs, un complement en concepte d'aquestes qüestions o senzillament un augment del nostre salari, que tampoc estaria malament de tant en tant que hi hagués que ens augmentessin el nostre salari. Molt bé. Hi ha una persona d'aquí del Jitsi, Marta i Carles, que han fet una pregunta escrita que jo crec que l'han contestada, però si voleu reformular-la o el que vulgueu, activeu-vos el micròfon i feu la pregunta, si voleu. La pregunta era, jo te la llegeixo tal com l'han formulat, però jo crec que ja l'has contestat. Has dit que si es passaven una sèrie de coses es podia arribar a obtenir 20.000 milions d'euros i diuen com que això no passarà, pregunta què haurem de fer. És així. Vull dir... Doncs nosaltres vam dir la nostra fórmula, la nostra recepta, organització i lluita. És que no hi ha més. I a més és que, aviam, hem d'entendre una cosa. Per això nosaltres diem que nosaltres el que creiem és en un model sindical en el que siguem protagonistes tots i totes. Per tant, el sindicalisme no ha de venir de dalt, sinó que l'hem de fer entre totes, perquè és un projecte col·lectiu de totes les persones que formem part d'aquesta comunitat sindical. Això què vol dir? Que si el que volem realment és guanyar drets, si el que volem és millorar les nostres condicions de treball i, per tant, les nostres condicions de vida, no només hem de demanar, no només hem d'anar a una taula i negociar, sinó que caldrà també tenir la capacitat de lluitar. És a dir, hem d'emprar altres eines que estan al nostre abast i que es podem utilitzar i, si és necessari, doncs, si s'ha d'organitzar una vaga, s'organitza una vaga, si hem d'aturar una empresa, s'atura una empresa. I si ens hem de posar d'usos, ens hi posem, sempre dins del marc legal i del lloc que ens permet la legalitat. Jo no estic dient aquí anem a aixecar una barricada. Però sí, hem de ser conscients que això nosaltres ho hem de fer, però això vol dir que ens hem d'organitzar. Si no ens organitzem, no ho aconseguirem. I les taules de negociació funcionen quan a fora, al carrer, tenim gent lluitant. Si no, no funciona. I això jo crec que vosaltres m'entendreu molt bé, que sou l'ANC. Quan les coses s'han anat accelerant més? Quan hem sortit més al carrer. Quan els nostres polítics han corregut més en dir hòstia, doncs quan l'ANC ha apretat molt l'accelerador i hem sortit milers de persones al carrer. És això. O sigui, si volem que els polítics corrin, si volem que realment no facin més reformes laborals i si volem derogar les que ja hi ha, hem d'estar disposats a aquesta lluita. I la lluita també vol dir sacrificis, però clar, el sacrifici que puguem fer nosaltres com a treballadores, si sabem que això té un retorn, benvingut sigui. Vull dir, jo si estic una setmana sense cobrar, benvingut sigui si després guanyo en salari i guanyo en drets laborals. També el que ho hem de fer entre totes i tots. Les coses no plouen, doncs les hem de guanyar. Molt bé, doncs moltes gràcies, Núria. Espero haver més o menys cobert la majoria de la gent que heu fet preguntes. Ho he fet tan bé com he pogut, perquè no és fàcil manegar els dos sistemes alhora i intentar traslladar-te, però crec que ha estat interessant. El tema és molt profund, molt extens i segurament hi estaríem hores i tothom té moltes opinions. Ja, per part meva, res més, cedeixo la paraula a en Jordi Guilleumes perquè tanqui l'acte, doncs, si et sembla bé, Jordi. Molt bé, moltes gràcies, Núria. Felicitats per aquesta xerrada, ha sigut molt interessant i amb un final contundent que esperem que serveixi perquè meditem tots plegats. Us esperem dissabte que ve, encara no tenim tancat el tema, però segur que serà un tema també tan interessant com el d'aquest dissabte. Moltes gràcies a tots i bon dia. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Núria. Gràcies, bona tarda. Bona tarda.